bona vesprada de nou quan passen 40 minutets de les 7 de la vesprada, així des de la Marina de València, en directe, en A Punt Directe. I ens havíem deixat fa una estoneta la nostra companya Isa a la platja de la Malvarrosa fent activitat física. Estava fent gap. Isa, segueixes ahí tirant-li? Así seguís, sí senyora. El que passa és que ja canvia de pas i l'entrenament no va servir de molt. Estic, a més, amb el Part Torres. Ella s'explicarà, primer, què és això del gap, per a qui no ho sàpiga? És un poquet de treball de les abdominals i del ventre, sobretot. I aquesta activitat, com la resta que es fan a la platja de la Malvarrosa, és per a tots els públics? Doncs l'interessant és que hi ha molta varietat d'activitats, com ara el Tai Chi, que és una activitat que porto jo com a monitora, però també tenim gap, tenim fitness latino, que és com zumba, tenim també yoga, pilates, un poquet de tot, o sigui que no n'hi ha excusa per a quedar-se en casa. I les hores, imagine que són escapant un poc de la calor. Has encertat, perquè comencem a les 9 del matí, hi ha dues sessions, de 9 a 10, de 10 a 11, i després ja de vesprada comencem també més tard, per lo que tu dius, per la calor, i comencem de 7:30 a 8:30 i de 8:30 a 9:30. I ara interromprem un poc l'entrenament de gap, perquè jo vull preguntar-li a els i les esportistes que estan així. Hola, ¿primer año o ya eres habitual? Ya soy habitual de varios años y bueno, es que me gusta mucho porque al final es una actividad que haces aquí en la playa, con gente, con este entorno que tenemos tan bueno y es una manera buena de hacer deporte aquí al aire libre y gratis, que además es una cosa que nos provee Valencia, así que encantada de estar aquí. I tenim així una veriseta que és d'agrair, no? Perquè se fa molt d'esforç amb el gap, no? Mira, a veure, així. Els malucs ben forts, així. Hay que hacer ejercicio para estar fuerte en la playa, así que es una manera buena de hacer deporte, así luego las cervecitas y todo pues sientan mejor. Sí s'apella, sí s'apella. Moltes gràcies. Ella és Carl Jove, però com deia la nostra companya i coordinadora de monitores, la veritat és que aquestes activitats són per a tot el públic. Així hi ha una trentena de persones i si vos fixeu és que no hi ha diferència. Dones, homes, de qualsevol edat, podem dir, de totes les edats. I ella riu. Per què? Porque me hace gracia. ¿Tú pasas ve así a la playa? Sí, vengo todos los años a estas actividades. Depende de los horarios de mi trabajo. Eres un habitual. Sí, de Tai Chi mucho. El año pasado más. Este año aún no he podido integrarme del todo, pero vamos, genial. Pero eso es un poco más porque el Tai Chi, ¿eh? Sí. Y zumba también, hacen zumba, latino, crossfit, hacen un montón de actividades. De tot. Sí. El Tai Chi, com ha dit ella, és una altra de les activitats estrella. Jo ho estic notant, Joan i Sònia, perquè mireu, és que samarreta, Tai Chi equilibrat, cuida el present. Doncs, amb aquesta vitalitat que es viu a la platja de la Malvarrosa, acomiadem la connexió. I a nosaltres també